Molt bon dia. Aquí veiem un pessebre que fa 4 metres de llargada. És una autèntica passada. Que va des d'aquí fins al naixement. Veieu? Allà tenim el naixement. En tots els seus detalls, el seu riu. Són figures que cada any hem anat comprant, però a més, algunes peces estan fetes en plastelina. Per exemple, com aquesta carnisseria, que té tots els seus detalls del que ven. Aquí, per exemple, tenim on es venen les espècies. Aquí és arròs, això és arròs de veritat, espècies de veritat, etc. I aquí on venen les hortalisses. I després, aquest, que em fa molta gràcia, és on es ven el pa. Això és pa de veritat, pa fet per la meva xicota, és pa de veritat, és a dir, va agafar la massa, va fer la forma i va fer el pa. Doncs com ja veieu, això, home, evidentment no serà un rècord Guinness de pessebre, però és un pessebre que estic molt orgullós d'ell i que hem anat ajudant a muntar-lo a poc a poc.